És un cava de 12 anys i planta cara els millors xampanys. De color or mel i bombolla petita, té l'origen en una vinya de 40 anys de producció ecològica. És un cupatge amb un 75% de xarel·lo, la varietat bandera del Penedès, que permet llargs envelliments, i un 25% de macabeu. Tenim unes varietats úniques que ja no són les varietats universals com pot ser la Chardonnay, tenim macabeu i xarel·lo i parellada que només estan a casa nostra, això la primera, i segona, tenim un preu que és raonable. L'Enoteca de Gramona val uns 120 euros, 5 vegades menys que els bons xampanys. Criat a 16 metres sota terra, ha superat els xampanys i altres escumosos en tastos a cegues fets a diferents ciutats del món. La sommelier francesa Audrey Doré en va ser testimoni. Potser l'únic ara és que la gent s'ho cregui, que realment estem a aquest nivell, perquè és l'únic, perquè s'ha demostrat aquest dia que estem al mateix nivell. Però després és això, hi ha els mites i ara tenim que crear els nostres mites aquí també, no? Perquè un cava sigui mític ha de ser de llarga criança. Algunes caves del Penedès hi comencen a apostar. Per exemple, Castell Sant Antoni, que no fa caves més joves de 24 mesos. El seu producte més venut té 7 anys i el més estel·lar, 14. Aquesta línia per la qualitat extrema qüestiona la deriva de competidors que han rebentat els preus. Per això proposen crear categories dins del cava i vincular els de més qualitat a la marca Barcelona. Barcelona, que és un nom reconegut mundialment, que a més ens afegiria un argument de no turisme que està en una fase incipient però que la gent ens hi estem volcant. Llavors, doncs, a veure, jo crec que Cava Barcelona seria fantàstic. A poc la qualitat obre mercats a l'exterior. Castell Sant Antoni ja exporta una bona part de la seva producció i les comandes de tot el món no paren de créixer.